Deixar de ser el germà xicotet de la política és un llibre per aprendre pautes sobre comunicació, psicologia i estratègia política. Són guies per aprendre a arribar a la primera divisió de la política municipal. En ell aprendràs com els meus clients han arribat als ajuntaments i a governar. I també coneixeràs bibliografia desconeguda pels partits minoritaris sobre factors crítics sobre com arribar als ajuntaments i a l'alcaldia. I també com mantenir-se en el govern per beneficiar a una majoria social. Per tant, és un llibre pràctic sobre els passos que pots donar perquè la ciutadania vote al teu partit. Perdràs esta oportunitat d'avançar políticament? Fes la teua aportació ara per publicar el llibre i així poder potenciar les polítiques verdes, progressistes i esquerranes. És el moment de saber com arribar a la primera divisió de la política municipal.